En primer lloc, a la família traslladar tot el condol, la solidaritat des de l'Ajuntament de Montcada. Ens hem posat a la seva disposició per si necessitaven alguna cosa. Era un veí del barri de Can Sant Joan, molt estimat, a més i molt conegut. I aprofitem que ens hem trobat avui aquí una vegada més, malauradament, per reivindicar, per exigir la màxima celeritat tant a DIF com al Ministeri, perquè estem a les portes d'aquesta adjudicació, estem a dies de conèixer quina serà l'empresa, la UTA, aquesta Unió Temporal d'Empreses, que haurà d'executar l'obra, però no acaba d'arribar el dia. Per tant, màxima celeritat, perquè com hem pogut veure i vam veure ahir, el pas a nivell és un problema, el pas a nivell és perillós i per tant, quan abans comencin, abans tindrem el soterrament acabat i podrem aturar aquest degoteig de víctimes.